Estimada mare, quan vas rebre la teua carta amb aquests documents, vas pensar i em vas recordar que, efectivament, papà passava llargues temporades fora de casa. Jo, però, era tan xicoteta que no n'era conscient. Recorde el pare sempre amb una maleta a la mà i prou. De fet, i et seré sincera, mai m'havia parat a pensar en això, ni abans ni després que morira. Supose que a causa de la distància m'adone menys de les coses. Vas revisar tots els documents que em vas adjuntar amb la carta i un diumenge que tenia lliure el treball vaig anar a cercar el lloc marcat al mapa, al mateix cor de la serra de Mariola. Després de 5 hores pujant i baixant muntanyes, vas trobar-lo, al vell mig del bosc. Un lloc fosc, però bastant curiós, envoltant d'uns arbres tan grans que no em permetien veure el cel. Vas cavar 1 metre aproximadament fins que vas topar amb alguna cosa molt dura. Era una mena de cofre. Amb penes i treballs el vas treure i allí mateix, asseguda damunt una pedra, el vaig obrir. De tants papers i coses, la cosa que més em va colpir fou un penjoll, el que portava papà sempre en la meva foto a l'interior. Immediatament me'l vaig penjar i continuï remenant entre objectes i documents. Al fons hi havia una carpeta antiga amb un munt de papers. Allò que més em va sobtar fou el títol: Iraq, 7 de març de 2018. En la curiositat desfermada vas començar a llegir i t'he de confessar que mai podria haver imaginat que papà podia fer aquelles coses. Recordes d'aquell dia que vingueren els Mossos d'Esquadra a fitxar-vos a casa? Era perquè treballava en una central nuclear. Un dia, però, va ser raptat per uns agents de la KGB, o almenys això el que ens van explicar. El cas és que un bon dia vaig ir de casa igual que ho feia sempre. Havia de tornar per sopar, però no ho va fer. L'endemà, tu vares denunciar la seva desaparició a la policia i setmanes més tard van vindre a casa uns policies i ens van explicar que al pare l'havien segrestat. I vàrem esperar alguna notícia dels segrestadors, però fou en va. Mai en vam saber res més d'ell. Però el que mai ens hauríem imaginat, tu, mare, pot ser sí, però per descomptat jo no, és que el pare fora que de veritat era un agent secret. I no un agent qualsevol, no. Un agent triple, que es dedicava a treballar per als russos que proporcionaven de sotamà tecnologia nuclear als iraquians, a la vegada que es passava informació sobre aquesta tecnologia als americans, però en realitat tot el temps havia estat enviant informació sobre els serveis secrets, els russos i els americans, als xinesos. Jo, ja t'ho he dit ara, mai no m'ho hauria imaginat, que mon pare pogués ser una persona tan complicada, un agent secret i triple. Quan tu m'ho vares explicar, et quedaven només hores de vida. I vas ser tu, mare, qui em digué que el pare havia deixat una carta per a mi, però que només la podia llegir quan els dos estiguéreu morts. Hauria pensat que tot eren al·lucinacions provocades per la febre i la malaltia, de no haver sigut perquè, amb un gran esforç, et vas treure de la carta, vella i arrugada, de la butxaca del pijama i me la vas allargar. I ara, quan t'he llegit tota la documentació de les activitats del pare a Iraq en aquells anys tan convulsos, quan semblava que no hi hauria manera d'evitar un conflicte gros entre les grans potències, entenc tot el que va fer. I també el puc plorar a gust i tancar el dol que vaig encetar amb la seva desaparició ja fa més de 20 anys.
Ara entenc que l'única cosa que volia era salvar-nos a tots. I per això va de fer el que va acabar fent, trair als 3 estats per als quals treballava. Perquè aconseguir que cap dels 3 disposés mai de prou superioritat com per encetar una guerra va ser una feina terriblement difícil, com no perdre la confiança de cap dels 3 mentre no hagués engestit la feina. I per això va desaparèixer. Però mai ens va oblidar, ni a tu ni a mi. I encara va trobar temps anys després per tornar a Mariola a deixar-me aquesta herència inesperada. I no solament això. Ara sé que era el pare, mon pare, l'home aquell que m'aturà una vesprada al passeig i em va estar preguntant una adreça impossible tanta estona. Els ulls el van trair, però la resta de la cirurgia estava tan ben feta que em vas despistar. No el vaig reconèixer, ho confesse. Ara estic molt contenta. Els podré parlar als meus fills del seu avi que feu una tasca meravellosa sense que ningú ho sabés, i de l'àvia, que mai el va delatar, ni tan sols quan es va fer càrrec de mi tota sola, i en unes condicions que mai van ser fàcils. Només hi ha un detall que no acabé d'entendre, mare. Quan em vas donar la carta, ho vas fer amb mà ferma, i encara una hora després ja havies perdut el coneixement. I després no em va deixar veure't al taüt. A ningú. Perquè tenies molt mal aspecte, per la medicació, ens va explicar el metge. I també l'encarregat de la funerària. I ara estic jo pensant si per una d'aquelles tu estaries dins d'aquell taüt o tampoc. I no estareu el pare i tu gaudint d'una bellesa anònima i feliç a qualsevol lloc del món. Però no, això ja no pot ser. Seria massa, mare. Fins sempre, mare. La teua, la vostra filla, Laia.